Tinc un bombarder, nois. Si us espereu, tinc el bombarder. És el nou! La sombra del gigante! Vamos. Espereu-vos que tinc el bombarder. Espera! Vinga, som-hi! Vinga... No, ha entrat un imbècil! Irem a Alfa, Saltes! No. Ah, val. M'heu abandonat, cabrons. Què ha saltat? El de davant, em poso davant. Hemos tomado el Torneu al objetivo mapa que no sortir, Foxtrot. tio. Torneu al mapa que puc entrar. Què? Ja està, hem acabat. Però de cop, Jo baixo. Hi ha un cotxe. Som-hi. Willy? Està aquí ja, som-hi. Uf, veràs. Ho deixo jo, va. Hemos tomado el objetivo Delta. No, sí, ja et faràs mal, ja. On és Eco? Oh, que mola. On és Eco? Esquerra. Cap aquí, no? Sí. Marca-la. Joder, no puc. Moderno. Hi ha un vehicle allà, l'heu vist? Hemos perdido el objetivo. A la dreta, ¡Ese objetivo! ¡Captúrenlo! Qui ha baixat? O Willy. Baixem aquí, no? Va. Vinga. Irem per darrere. Un mort, n'hi ha més, Ojo. Darrere, Willy, darrere! I moro, tio. Ho té, t'he fet cas, Irem, i he canviat l'arma. Estamos perdiendo el objetivo. Estan capturant Alfa, Això vol dir que hi ha gent. Bastant més que nosaltres. Hòstia. Hemos tomado el objetivo. La Hola! puta. Per on ens ha Hemos vist? tomado el objetivo. El tanc, a través de les portes, saps? El podeu marcar, el puto tanc? Vale, ja està marcat. Una la cara. ¡Lanzo una granada! ¡Atención! ¡Granada va! ¡Agárrense! Ho té. Només n'hi havia una dins? Que jo sàpiga que sí. Està a la casa. Està dins la casa. ¡Una granada Ya. para ellos! Pues no ho sé. Anem cap a Delta, va. Ai, cap a Bravo. Ui. Ve més gent, Ve més gent. Kamikaze, Willy, kamikaze! Merda. Ens estan guanyant un altre cop, tio. Vale, Bravo, el recuperem. Com vas allà, Guillem? He mort. Hemos tomado el objetivo Foxtrot. Vale, ens estan fotent Alfa. Anem a agafar el següent. Això. Guillem, tu i... Aneu els dos Willys a agafar el següent. Hemos Somi. perdido el objetivo Alfa. A per Delta. Hi ha molta gent, hi ha un puto sniper. Merda, ho veig. L'he marcat. Mort. Olé! Hi ha més gent a la dreta. Sí, els veig. Els intentaré passar igualment, perquè si no em pelen. Willy. Què estàs fent? Toma! Lluís, mira Guillem. No puc. Mira Guillem. Oh, m'han matat! Willy, darrere, t'he salvat. Estàs derrapant, Willy, tio. Estic derrapant. Sí. Estás escrito todo el rato. Ara ja no.
perdido el objetivo Bravo. La valla estava de Guillem! conya, tio. Guillem! L'he marcat! Un altre! M'ha matat! No podeu venir, no? M'ha matat un sniper a mi. Merda! No! Vinga, granada. Toma! ¿Lo ven? ¡Un mecánico! Merda! Digueu-me que algú m'estava seguint. Jo. Uf, menys mal. Que n'hi ha 3 o 4 aquí. Joder! Hemos perdido el objetivo Eco. Hòstia santa, tio. Jo Sí? estic a Eco, que he saltat amb l'avió. A Eco. Joder, He mort, vale, ja estic està. a... Vale, Eco, vaya Eco. No, si he mort. Bueno, l'agafem. Ja està ple de penya. El cuc. ¡Un médico por allí! Ojo, des de dalt la muntanya, des de dalt la muntanya. Tanto. Merda! Veus l'avió, Willy? Filla puta! M'ha rebentat el cul. Delta està ple. ¡Dando granada! És tonteria anar-hi. Anem a Bravo o a Alfa. Encara estic viu, per això podeu venir amb mi. Un tanc. Merda! M'ha matat. Puta. Hòstia, segon, tercer i quart, Mare de Déu. Jo estic a un... Fills de puta, tio. Pujo a l'avió i veig com salten els altres dos. I moro. Vamos por la mitad y Venga, el va. enemigo lleva ventaja. La del tanque, som-hi. ¡Hola, compañero! On voleu anar? Mort. Ens disparen des de darrere? Sí. Hola. Què collons? Em reparo. Veieu alguna cosa? L'he matat. Que estava aquí. Sí. A darrere! Bona. Joder. Som-hi. Hemos tomado el objetivo Charlie. On anem? Bravo? Va, ¡Tenemos que capturar el objetivo! veig un tanc. On? A la dreta. El veig. Willy, prepara't. A les 12. Vinga, Willy, foteu-li. Endavant, endavant. Com pot ser que ens hagi matat, tio? Perquè també ens disparaven de darrere els tios, els soldats. I que no estem ple de... Quan el farem? El què? L'emblema. El què? L'emblema. Ah, ja, no, això us espero sou vosaltres. Hemos tomado el objetivo del...
mort. Sí, hi ha un tanc. Buah. Zona de combate. Collons. A veure si veiem per on venen. Sí, cabró. Torna a passar per aquí al mig, era molt bo. Ui. A darrere, Willy, a darrere! Hemos perdido el objetivo. 48, eh? Avió, Willy, avió! L'hem tombat? Sí. Està ballat. Merda de boira, tio. No veia una merda, eh? Hòsties! Me cago en Déu. Uala, tio. M'ha aparegut de cop l'arbre. Hòsties! Me cago en Déu. Fem un... No em surt fem un... El tinc. Fem un canvi d'aquells. Hemos perdido el Em objetivo. poso No sé jo si- davant a veure. quan tu entris. Vale, espera't. I no, Willy, som-hi. Encara no puc entrar, eh? No, m'heu cardat! Heu entrat a la vegada, tio. No. Pitjor un canvi ràpid. Vaya alfa, que hi ha bufetades. Oh, què passa, què passa? Qui ens ataca? Un avió darrere. Els pots matar? Els pots matar? L'he matat. S'ha xocat! Sí, però m'ha apuntat a mi el kill, eh? O a tots. No, no, a mi no. Però, tio... Es veia, l'arbre? Hemos tomado el objetivo foco. Puta, cabrón! Estamos Està ple de gent aquí. Hi ha un tanc a la dreta! Dispara, dispara! El podem matar, Willy, el podem matar! No! No puc, no el toco! Gira, gira, gira! No, baixa. Toma, l'he patat! Baixa, baixa. Hemos tomado el objetivo Bravo. Ara, saps? Ara que s'està acabant la partida, remuntem. Sí. Hem d'agafar Bravo, eh? He aparegut amb tu, Guillem, i amb tu, Willy. Vale, estic darrere el Willy. ¡Allá va una granada! Objetivo Bravo. Està aquí estirat el cabron. L'has vist? L'avió, tio. Joder, tio, l'hem perdut totes? Sí. Mare de Déu, tio. La ràbia, hòstia. I res.